Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, l'agulleta d'avui fica política amb transparència. Possiblement sigui un adjectiu que se desconega o que bé no s'entenga bé el seu concepte. El simple fet de que puga sobrevolar el dubte és causa i conseqüència d'una forma d'actuar i de fer política. I és de no tindre com a eix principal la transparència en les polítiques públiques. Jo el primer que em pregunto és per a què o per a qui eren les entrades i per què es compraven. Era una forma de fer proselitisme polític? Era una forma de crear xarxes clientelars al llarg de la província? Eren intercanvis de favors o què eren aquestes entrades? I permetan que ho pregunte perquè com ningú respon, les preguntes estan ahí. Després, sota què criteris es repartien? Qui anava als bous? Són qüestions que ningú contesta. I com vostès no són clars ni transparents, la gent tenim dubtes. Dubtes que vostès no resolen. I que pot semblar poc, però són vora 4 milions de pessetes de les antigues. I així sona millor. Vull dir, sona molt més gran i la gent entén molt bé del que estem parlant. En entrades pels bous, pa aquí. És a dir, així que fèiem? Premiàvem alguna gent o què fem? I és que és el que no sap. Entonces tu, com el Partit Popular no pot defendre això perquè és indefendible, decidís atacar al senyor alcalde i al govern dient que les coses no es fan així. Les coses no es fan així, tens tota la raó del món, perquè el que no pot ser és que sense res vaig a la Diputació i segreste, permeten que utilitzi aquesta paraula, els diners de l'Ajuntament de Vila-real per cobrar-se unes factures d'unes entrades que no sabem qui les va gastar ni per a què. Moltes preguntes, molts interrogants i poques respostes. I això és tot causa i conseqüència del mateix de sempre, d'una política opaca. Una política opaca que ha fet que el País Valencià siga la risa al llarg d'Europa, perquè era comú a totes les administracions que vostès governen. Si jo ja no dubte si les trames corruptes són o no són, si el problema és que estiga el dubte, i el dubte és perquè no s'és transparent, perquè l'informe de transparència internacional diu que el País Valencià suspèn. És que suspèn en tots els llocs, perquè no n'hi ha informació, perquè oculte la informació, no només a l'oposició, que és greu, perquè vulneren. És a dir, el Partit Popular té 5 sentències del Tribunal Constitucional vulnerant els drets de les diputades i diputats de Compromís. És que oculte la informació també a la ciutadania de Vila-real. I per tant, les entrades dels bous, els 20.000 euros, són causa i conseqüència de la vostra forma de fer política.